Sabies que antigament les mercaderies preuades normalment es posaven dins d'un cofre, d'un petit baúl, i anaven tancades en clau. Aquesta clau era entregada al missatger des del punt d'origen i llavors ell era el responsable d'aquesta mercaderia fins que arribava al punt de destí. Doncs un producte molt preciat que es generava aquí al port de Sóller era la xocolata. Hi havia 3 o 4 fàbriques de xocolata que produïen una mercaderia de gran valor. I moltes vegades aquestes caixes sortien amb aquestes etiquetes que hem vist abans, on posaven el destinatari, es tancaven en clau i no es tornaven a obrir fins que arribaven al nou propietari. Llavors eren unes caixes de fusta i realment és una peça única que no en tenim en el museu, però que esperem que en algun moment de la nostra futura història en podem aconseguir, perquè això ens explicarà detalls d'aquests que la gent no en coneix gaire, però que són productes de valor.